Cada any, la Unió Europea gasta 2 bilions d'euros en roba de treball. És la roba que vestiran policies, bombers, jardiners i personal sanitari. O la que trobem a qualsevol institució pública, com hospitals i escoles. Les administracions adjudiquen el subministrament d'aquesta roba a través d'un concurs públic. La majoria de les empreses beneficiàries són europees. La deslocalització del sector de la confecció als anys 80 va modificar els fluxos comercials i de producció. La roba que es consumeix a Europa, de moda i de treball, es produeix a països com la Xina, l'Índia, Turquia, Bangladesh i Marroc. És impossible quantificar el volum de la roba de treball per l'administració pública catalana, espanyola o europea que es fa al Marroc o que es fa en qualsevol altre país. Entre d'altres coses perquè les pròpies administracions públiques no saben on es fa la roba que compren. La pròpia lògica de la deslocalització fa que sigui molt difícil conèixer les condicions laborals de les persones que intervenen en una cadena de producció. Precisament, la falta de control sobre les condicions laborals és el que fa que es pugui proveir un producte més barat que fabricat a Europa. Les administracions públiques tenen diferents tipus de proveïdors. Llavors, pot ser que hi hagi un fabricant que guanya els concursos, que pot veure's impulsat per la competitivitat internacional, pels preus o pel que sigui, a subcontractar fàbriques que estiguin situades fora de territori europeu. Però també hi ha un altre tipus de proveïdors, que són distribuïdors, que treballen amb marques, habitualment marques europees o marques internacionals. Aquestes marques segueixen una lògica molt similar a la del fabricant. Quan tenen puntes de feina, poden treballar amb proveïdors encara més petits, que són tallers situats en petits locals o inclús amb treball domèstic, amb treballadores que s'emporten la feina a casa i que treballen per peça de roba feta. L'Albert Sales treballa a CETEM. Aquesta ONG d'origen català és una de les impulsores de la campanya europea Roba Neta, que pretén millorar les condicions laborals dins de la indústria tèxtil i conscienciar consumidors i governs. En el marc de la campanya, el 2005 va néixer el programa Compra Pública Ètica per promoure criteris ètics en la compra de les administracions públiques europees. Entenent que l'administració pública té molta més força com a consumidor col·lectiu que un consumidor individual. Fins ara existia una guia de clàusules socials, però era una guia, jo diria, que abarcava molts aspectes que ja estaven regulats per la normativa, però que d'alguna manera no eren suficientment pràctics per garantir aquesta contractació responsable. I el que ens hem trobat és que hi ha molt poques administracions públiques que hagin posat les més mínimes mesures per saber d'on ve la roba i per saber en quines condicions s'ha fabricat. Quan jo parlo de Generalitat em refereixo no tan sols a departaments de l'administració, sinó també a tot l'àmbit de sector públic, empreses públiques, consorcis, fundacions, que representen el 85% de la contractació pública de Catalunya. Què vull dir amb això? Que fins ara tenim un percentatge molt important en el qual no havíem actuat. Al setembre de 2011, CETEM va presentar l'informe Made in Morocco. La investigació analitza la traçabilitat social de la roba de les administracions públiques catalanes que es fabrica al Marroc. Actualment, el 96% de les exportacions de roba marroquina té com a destí el mercat europeu. El 2000, la Unió Europea va signar amb el país nord-africà l'establiment d'una zona de lliure comerç amb l'objectiu de reduir progressivament les barreres aranzelàries. A més, moltes empreses europees escullen produir al Marroc per la seva proximitat geogràfica. Ens hem centrat en Marroc a l'hora de fer aquesta investigació perquè és un país que té un sector tèxtil molt potent que atreu les inversions del sector de la confecció espanyol, tant de moda com d'altres tipus de confecció.
Des del 2004, el Marroc compta amb un nou codi de treball elaborat conjuntament per govern, empresaris i sindicats. El document s'ajusta a les condicions mínimes establertes per l'Organització Internacional del Treball. Garanteix la llibertat sindical, estableix noves garanties salarials i de protecció per les dones, redueix les hores de feina setmanals de 48 a 44 i estipula el màxim d'hores extres i el seu valor. La problématique au Maroc, c'est la différence entre les textes de loi et la pratique. C'est ça la différence. Dans mon expérience, j'ai constaté qu'une partie non négligeable, assez importante, des investisseurs marocains et espagnols ne respectent pas le code du travail. الساعة الأخرانية فاش غادي نخرجوا كيكون باقي 4 ساعة ولا نص ساعة وكيجيو كيلزم عليك تزيد الساعة ولا ما زدتيش شي ساعة كيوقف لك في الصباح كيوقف لك كارطة كيوقفك تنتينا. بالنسبة للنقابة بعدا حنا ما عندناش هنايا ما كيعترفوش بها في المعامل نهائيا. في المعامل إلا قلتي خصك تعمل نقابة كيقول لك صافي غدا ما تجيش. خدمت في 4 شركات. اخر شركه اللي خدمت فيها كنا خدمنا ديال هاد اللباس ديال بومبيروس. دخلت بلا عقده الشغل. Aquesta treballadora prefereix restar en l'anonimat per por a perdre la feina. És membre de Tawassul, l'única associació de dones treballadores de tota Àfrica. Al Marroc, el 70% de la mà d'obra a la confecció són dones. Chaque année, on reçoit des ouvrières nouvelles et la plupart, elles ont des problèmes semblables. La première des choses, dans leur usine, elles ne sont pas déclarées, ni CNSS, ni mutuelle, ni rien. Le salaire, c'est minuscule. On les traite de n'importe comment. La plupart des patrons ici, ils ont profité de la crise. Il y avait des sociétés qui n'avaient pas de crise. Ils travaillaient, il y avait leurs clients qui leur soutiennent, il y avait des réserves pour pouvoir continuer et tout. Et malgré ça, ils ont déclaré faillite. Pourquoi? Pour imposer à leurs ouvrières des conditions nouvelles de travail, des conditions nouvelles de salaire, des conditions nouvelles de support, les mauvaises conditions. Tawassul essaye d'instruire les femmes, les ouvrières. On donne des cours dans l'arabe, le français, l'espagnol, selon les niveaux, parce que la plupart des femmes sont ici analphabètes. On essaye de faire savoir aux femmes leurs droits, le droit que la loi leur a donné. Tànger és un dels pols industrials tèxtils del país i, per tant, una àrea d'atracció de migracions internes. La Malika, originària de Kemiset, va arribar a Tànger fa 11 anys. Avui viu amb la Fatna, la seva germana petita. Les dues són obreres al sector del tèxtil en el qual es treballa 6 dies a la setmana. ديك الساعة الزرا ملي مبقاوش كيتمشاو لنا صافي ديك الساعات تعلمنا الماكينة تما وصافي عرفنا مدينة طنجة فيها الخدمة وهذا وجينا هنايا جينا هنايا بدينا كنخدموا. ونكريو دار بوحدنا يعني مبلغ غالي بزاف هذا ب60 فرنك ويا ربي ديك 60 فرنك بعض المرات ما كتجبرهاش الا ما كنتيش خدام ولا شي حاجه كاين شي شهر ما كتوفرلكش ديك 60 فرنك باش تعطيها. وعاد ساكي الا جبتي راجل الا جبتيه شنو زعما غادي يعاونك يعطيك الفلوس؟ لا ها هما عندك انت الفلوس وما قاداش براسك. حق راجل اللي جيتي راه ديري التريكه كيفاش ديري تعيشي التريكه. غتجلسي تقولي تجلسي كيفاش ديري تعيشي كيفاش ديري يعني الزواج وهذا الخدمه هذه خصوصا بعد الثمن هذا كنظن مازال مستقبلا الا فعلنا الله رجعنا ب 21 درهم الساعه يمكن. Pour ce qui est de la confection, le salaire, le SMIC, donc maintenant, à partir du 1er juillet 2011, il est de 10 dirhams 91. C'est vrai que le SMIC au Maroc ne répond pas aux besoins du salarié, c'est peu. Ça va faire dans les 2200 dirhams, 200 € par mois. C'est pas beaucoup, c'est vrai. Mais il faut dire que
Ce SMIC-là, il dépasse de loin certains pays de l'Afrique et du monde arabe et de l'Asie. Una família marroquina de 4 persones en què les dues adultes treballin en la confecció tenen de mitjana uns ingressos mensuals de 400 euros. Segons el càlcul de CETEM, el cost dels béns i serveis indispensables per cobrir les necessitats bàsiques d'aquesta família ascendeix a 639 euros. Mais le problème des industriels dans la confection, ils pensent déjà avec ce SMIC, ils ne peuvent pas être compétitifs avec l'Égypte, avec l'Asie, avec la Roumanie, enfin généralement avec l'Europe de l'Est et tout ça. Ils pensent déjà que c'est beaucoup. موديل ديال مونو اللي جابوا لنا نخدموا، جابوا لنا واحد الشركه هي اللي كتعامل مع هاد ماركه، وكانوا جابوا لنا واحد العدد. حنا كان عندنا شغل قليل وكانوا جابوا لنا واحد العدد وكنا خدمنا معاهم، كنا عاوناهم. بالنسبه للمعاناه عانينا بزاف واكثريه الظهر واليد، لان اليد ملي كتهز بياسه وهي ملصقه جوج ديال البياسات وفيها فور، يعني مضوبله على جوج، ودابا ساعه كتهز كل مره كتهز بياسه، يعني يدنا كنا كنمشيو من الفروع عندنا في هذا. وبالنسبه للظهر والثوب ديالو فيه واحد شي ماده ولا ما نعرف، المهم كيطلق واحد الريحه بحال الخال، بحال واحد الريحه قويه بزاف، وكتقدر تاثرنا حتى العينين. بالنسبه لعيني انا عندي فيهم الحساسيه، كانت كتاثر حتى على عيني. هذا هو الظهر والعينين والراس كيبقى يحرق بقوه من قوسه. بالنسبه لواحد الماده كيطراسيو بها كيقولوا له لاكري، ملي كيبقاو يطراسيو انا بدا دائما مريضه، بشحال ما داز ديك الموديل دائما مريضه دائما مروحه. ملي كتهضر معاهم تقول لهم عطيو لي لاكري سبيسيال كيقول لك هذاك غالي. ملي كنكونوا مريضين يعني حنا عندنا الحق نمشيو بحالنا ويطلعوا لنا نص نهار ويديوهم نص نهار، ولكن احنا ما كيعطيونا لا نهار ولا نص نهار، صافي كتمرض. Quan comencem a estirar del fil per arribar fins a la peça de roba confeccionada al Marroc, en aquest cas, o en el cas de la nostra investigació més recent, doncs, el fil d'aquesta informació es perd pel camí, i si alhora busquem roba de treball fabricada al Marroc o fabricada a Xina, intentem veure qui és el comprador, a través de les treballadores no ho podem saber, perquè amb prou feines saben quin és el nom de la fàbrica per la que estan treballant, i òbviament, a través dels patrons d'aquestes treballadores tampoc ho podem saber perquè no ens diuen qui són els seus clients. Per tant, tenim una cadena totalment opaca on nosaltres coneixem els dos extrems, però ens costa molt aconseguir juntar o aconseguir traçar tota la cadena de producció. A través de la creació de l'oficina s'ha posat en marxa un grup de treball integrat per diferents agents que intervenen en la contractació pública, representants de l'administració, però també representants sindicals, cambres patronals i altres entitats, i s'està elaborant justament en el si d'aquest grup de treball una guia, un plec de clàusules que pretenen unificar els criteris de contractació a nivell de Generalitat. Fins ara només teníem dades generals, però volem donar a conèixer a tota la ciutadania a qui s'ha adjudicat, en quin moment, amb quin import, i donar inclús el nom concret de l'empresa i l'empresa que ha subcontractat, si és el cas. Remarcant aquesta voluntat de transparència que manté l'Oficina de Supervisió i Avaluació de la Contractació Pública. Albatros és l'única empresa proveïdora de l'administració catalana que ha permès gravar la fàbrica de Tànger on produeix. L'empresa té una certificació que garanteix els drets laborals, un requisit necessari per a subministrar la roba dels jardiners de Barcelona. El Departament de Medi Ambient i Serveis Urbans de l'Ajuntament de la ciutat va ser el primer de l'estat espanyol a introduir clàusules de responsabilitat social en els seus concursos. L'any 2005 comencem a incorporar les clàusules arrel de que el CETEM ens proposa formar part de la xarxa catalana de compra pública. La clàusula consisteix en que l'empresa s'ha de comprometre, ha de demostrar que ella mateixa i la seva cadena de producció
respecte als convenis principals de la OIT, de l'Organització Internacional del Treball. Un ajuntament que a dia d'avui vulgui incorporar totes aquestes voluntats en un contracte públic, segons la Comissió Europea, només ho pot fer a la fase d'execució del contracte. Què significa això? Que només ho pot fer un cop ja ha escollit quina és l'empresa que el proveirà. Això és absolutament pervers i a part no té cap sentit, perquè un cop ja has assignat el contracte, ja saps qui ho farà, després és caríssim i dificilíssim retirar aquest contracte en cas que tu creïs instruments per veure si compleix o no compleix amb això. Les directives europees de contractació pública són molt laxes i poc concretes en incorporar tots els criteris socials a les compres públiques. Tot i així, dins del marc europeu, cada país pot desenvolupar la seva pròpia normativa. La legislació espanyola, per exemple, va permetre a parcs i jardins d'introduir les clàusules ètiques als concursos per garantir unes condicions dignes. Això es pot demostrar de diverses maneres. Una, formar part d'una organització multi-stakeholder, que se'n diu, és a dir, organitzacions de sindicats, empreses, ONGs que s'autocertifiquen. Una segona opció, que és una certificació feta per una empresa externa. I una tercera manera, que és una autocertificació de la pròpia empresa. La progressivitat d'aquests canvis es va veure com a necessària, és a dir, que no podríem pretendre que els proveïdors que d'un dia per l'altre ja tinguessin totes les certificacions. Per l'altra banda, també és una qüestió pràctica, assegurar-se el subministre. Precisament a partir del proper concurs, que és pel vestuari del 2012-2013, ja no acceptarem autocertificacions de les empreses. Contracten a unes fàbriques a Marroc, però aquestes fàbriques a Marroc ja no se sap a qui subcontracten i així successivament. Per tant, la problemàtica de la cadena fa que una empresa difícilment es pugui autocertificar amb garanties. De totes les formes de certificació, pensem que la més avançada seria un model tipus Fairware Foundation, no? Que són iniciatives multi-stakeholder, no? A Amsterdam hi té la seu la Fairware Foundation. Creada fa 11 anys, és l'única organització a nivell europeu que monitoritza les empreses per millorar les condicions laborals en la seva cadena de producció. 72 empreses de 7 països europeus amb més de 100 marques formen part de la fundació. Fairware Foundation is not a certification initiative, so we don't say this company is producing only fair clothes. Before joining, a company needs to write a complete work plan, which is a whole process. It's not just a thing that you can hand in one day. And they need to give us their whole supplier list, which we treat confidentially, but we need to have it. Then they can join, and that's also when they can start communicating that they are a member of Fairware Foundation. To make the changes sustainable, what we've seen over the years is that it doesn't help to have a list of requirements and the factory has to achieve them and then they get a stamp. Because sometimes you see that then when you do that, there's some improvement, but it's static. And then after the audit has been done and the certificate has been achieved, nothing more changes. In a factory, there are several brands, and I can say you cannot do the overtime, but if they can do it at the other brand, it's a problem with the other Fairware members. You can join forces, and now we have one supplier in China, which 2 other Fairware members. We have a collaborated CAP, and so when I visited a month ago in China, then I knew what the other brands discussed when they visit, and I will take it one step further and try to achieve as many points as possible together. I noticed that the awareness at the management in the China factory is really changing. If you also visit there, then every year and you talk about the improvements, then you can really do the work and get better. So that's also the approach of our audit teams. They don't go to the factory like police and say, this is wrong, this is wrong, this is wrong, change it. They go into the factory and they first have a discussion with management about
why they are there and what the goals are. And also they explain very clearly that if non-compliances are found, if problems are found, the company, the brand, is not going to leave. That's not the object. And that creates a completely different atmosphere with the factory management. Garment supply chains are very long and often very complex because from fiber to the actual garment, there are a lot of stages which have different processes, and often they span 6 continents. Every stage there are competitors, and all these competitive issues make that garment producers are very afraid to share the information about their supply chains, and hence the lack of transparency. In the United States, government purchasing is 20% of our gross domestic product. I think in Europe it's 18%, so it's the same scale. So it's an enormous market. Because the governments use our money, tax dollars, we actually have some influence over how that market is, over the rules that are constructed for that market. Bjorn Clayson és el director del programa Sweat Free Communities de l'International Labour Rights Forum. Aquesta organització és pionera als Estats Units en la millora dels drets laborals arreu del món. L'any 2000 va impulsar el programa Sweat Free Communities per promoure unes condicions de treball dignes a través d'una compra pública responsable. So they're thinking, well, I go into the store and I buy just one shirt. I don't have particular influence over the company because why is the company going to listen to me? I am just one customer, buy one shirt. But my government, my city, my state, my school, they buy huge volumes, still using my money. And so that idea kind of sparked that movement. For some reason, it didn't start from one location. It started in many communities around the country at the same time. And Sweat Free Communities was started in order to network these different community efforts. And the solution requires the cities and the states to work together. And that's why we're starting this new organization called the Sweat Free Purchasing Consortium, which is really an organization of and for the governments. In the Netherlands, the government has decided on a public procurement or a sustainable public procurement policy. So they have set environmental standards and social standards for all the products that they buy as a government. For garments, actually the only initiative that covers their social standards is Fair Wear Foundation. So that has meant that in the Netherlands, a really big part of the workwear companies are a member of Fair Wear Foundation, because for any public procurement they need to be, or need to buy their products from our members. It's interesting because, of course, there is the International Declaration for Human Rights and there's the ILO Convention. So basically the legal framework is there. And the question is, how are you going to implement it? Els temps actuals ens demanen anar més enllà i ser conscients d'una sèrie d'aspectes, com seria aquesta contractació responsable, que s'han d'impulsar per part de l'administració en aquests moments. Hi ha alguns avenços, però són avenços sectorials, no d'una administració pública compromesa en la seva globalitat, sinó de departaments que s'han compromès a fer aquests petits experiments, no? I són avenços relativament tímids. أنا ضروري غادي نخدم حتى أنا. حيت هي خياطة ما كطلعك ما كطلعكش صافي كتبقاي تخلصي الكرا وتاكلي. So our challenge is to convince enough governments to make that demand, to say, you sell to me, it has to be made in decent working conditions.